Primer de tot, parlar una miqueta de la figura del neuropsicòleg perquè és el gran desconegut i normalment, i de fet en els últims anys cada vegada més, s'està integrant cada cop més a les unitats de neurologia i és una figura molt important tant en el diagnòstic com en el tractament de l'epilèpsia com en altres patologies, però en aquest cas el neuropsicòleg té diverses funcions. En primer lloc, a través del perfil cognitiu podem intentar discriminar una mica on tenim el focus epilèptic, la localització i la lateralitat, que això ajudarà al neuròleg amb altres proves complementàries per garantir una millor localització i tractament posterior. Després també identificar quins són els dèficits que acompanyen a la patologia, a l'epilèpsia, i també, molt important, el tractament d'aquests dèficits amb una rehabilitació neuropsicològica, que normalment ja es fa de manera més complementària i estem més ubicats amb el diagnòstic, però és molt important per recuperar la funcionalitat, sobretot dels pacients en edat laboral i també dels nens en edat acadèmica.